Dins l'equipament juvenil al Gra de Granollers s'hi fan moltes activitats. Un exemple són els espectacles de teatre i de dansa. Per donar-hi sortida va néixer el Treança, una mostra que aquest dissabte ha tornat a ocupar la plaça de l'Església. La sessió ha començat amb la música d'un DJ i ha seguit amb l'actuació de dos grups de ball, un de hip-hop i breakdance i un altre de dansa polinèsia. Aquesta és la, la vuitena edició del Treansa. A diferència d'altres anys, en lloc de concentrar totes les activitats en un parell de caps de setmana, en guany porten des del gener organitzant esdeveniments. Sempre es busca que siguin moments en els quals eh, per això, que la plaça hi pugui haver-hi vidilla, fer-ho quan la calor hi ha una, una miqueta a la baixa i la gent pues, surt potser més a passejar, a prendre la fresca, pues, que es trobi pues, això, que els joves de Granollers pues, exhibeixen els seus talents, les seves habilitats i pues, que tothom ho pugui, ho pugui veure.